com saber la R. Parc. Fíjate del bullying en la cara. No passa res. Què anem a fer avui? Però no sé, ara veurem. Però de moment esta zona està molt xula. Sí. I s'està molt bé, no fa calor. I no fa fred. S'està bé. Però de nit sí que fa fred. Pochito! I'm looking for a man at the work. Que avui anem a veure Bring It On. I ahir vam veure Swing Away i clar, és que després ja no ho vam contar. Però com vam apagar la càmera, vam estar mirant els actors, vam buscar per internet, perquè jo volia seguir-los per Instagram. I me van seguir, I van donar like a fotos. Mira, ese también se vaya hoy. Iba vestit de científico. Y está muy guay. Anem a baix, Harry Potter. Have you ever felt like nobody was there? The middle of nowhere. Have you ever felt like you could disappear? Like you could fall, no one would make that lonely feeling Rush away. Cause maybe there's a reason to believe you'll be okay. when you don't feel strong enough to stir. You can reach out the way. Si alguna vegada esteu per Londres, per la zona de Trafalgar Square i tal, i voleu anar al bany, la National Gallery, espectacular. Sí, porque además te puedes sentar por allí también, y hay wifi, entonces Súper pues, bien. estás en el váter. La verdad es que es espectacular, si haremos. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I com ja és quasi una tradició, se sentem a les escales de Trafalgar Square a dinar macarrons del Pret. ¡Sí, sí, el pulmón! On estem, Laia? En The Theatre Coffee. I què és això? Pues mira, es una cafetería. Pero que pues que fiquen música de musicals, està tota decorada de musicals i superguai. I tenen para que tu cantes i vols els camareros ballen, canten i fan de tot. Oli, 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 oli. Mireu, m'he ficat a la moda. És que he vist a molta gent en això al cap. I pues he dit, pues jo també vull. Entonces m'he ficat. I el dit està ahí. Primer
I res, vull dir que ho he comprat jo, he anat a parlar jo amb el senyor per dir-li que volia comprar-ho. Sí, igual, està molt guai. Però en sèrio te dic, ara jo me sent animadora, que... Com camina, Enric? Com camina? Camina digna. Even when your darkness crashing through, you need a friend to carry you. When you're broken and gone, you will be found. Just something dreaming in, there's no chapter.